Bona nit. Gràcies. Si més no complicat, l'escenari, ara mateix. Si no m'equivoco, i si vostès volen seguir la via legal, diguéssim, necessiten que Carles Puigdemont i Toni Comín renunciïn a l'acte de diputats o bé els permetin votar per votació delegada i que el jutge Llarena autoritzi a Jordi Sánchez a sortir de la presó per presentar-se al debat d'investidura. Una combinació de factors ben enrevessada. És tot molt complicat. Nosaltres hem de negociar sota una pressió i aquest, si em permet, és un dels primers elements que voldria subratllar perquè molt sovint s'ignora, molt sovint es passa de llarg. Nosaltres estem negociant amb una situació de tensió extraordinària i de coacció directa per part de l'Estat, d'amenaça permanent que depèn de què fem, algú es pot quedar a la presó i d'altres hi podem tornar a la presó. Quan es substitueix la política i la democràcia pel Codi Penal, pels tribunals, per la presó, vol dir que hi ha coses que van molt malament. Quan, per exemple, el Tribunal Constitucional és pressionat en preprocés deliberatori pel president del govern espanyol o per la vicepresidenta i no passa res, això no és normal. Quan el Tribunal Constitucional accedeix a les pressions del govern espanyol, això és un escàndol. Quan el ministre de Justícia anticipa les sentències condemnatòries, això és un escàndol. Quan la divisió de poders ha quedat pulveritzada, això és un escàndol. Quan, em permet, això és el que està passant. I per tant, aquesta és la prèvia. Nosaltres estem negociant amb uns nivells de tensió que no són normals. Quan algú suggereix que no es pot investir algú que està en presó provisional, amb uns termes absolutament increïbles. Aquí l'únic que pot limitar els drets polítics d'algú és una sentència ferma, no la presó provisional. Aquest és el tema de fons. Avui sentia Pedro Sánchez, que dins tot aquest món és el que explica la veritat, i diu: Carles Puigdemont no pot ser president perquè no és constitucionalista. Jordi Sánchez no pot ser president perquè va ser president de l'ANC. Però què és aquesta vergonya? Això és el que està passant en aquests moments. I davant d'aquesta tensió nosaltres tenim l'altíssima responsabilitat de desllorigar la situació i farem tot el possible per sortir-nos-en. Sí, però al final, el que li volia dir, la negociació depèn de vostès, que estan asseguts en una taula. S'han de posar d'acord vostès i ara mateix l'acord no hi és. I el temps ha passat molt. És evident, i nosaltres tenim molts mandats democràtics. Tenim mandat democràtic de posar en valor l'1 d'octubre, el mandat democràtic de preservar i implementar el 21 de desembre, que va ser un miracle, però no tenim el mandat democràtic de fracassar en aquesta negociació. No tenim el mandat democràtic de fer que el plantejament del govern espanyol de Soraya Sáenz de Santamaría d'intentar escapçar antidemocràticament la direcció política d'això que en diem sobiranisme, no tenim el mandat democràtic de planar-li el terreny. Aquest mandat democràtic no el tenim de cap de les maneres, de cap de les maneres. Puigdemont i Comín què faran? Renunciaran als actes? No. No renunciaran a les actes, no renunciaran, perquè si renunciessin a les actes el que estaríem és, diguem-ne, aplanant el terreny, el que està plantejant justament la Moncloa, el que està plantejant aquests que estan esventrant l'estat de dret a l'estat espanyol. Què és el que nosaltres hem de fer? Doncs tornar a seure, a negociar i desbloquejar aquesta situació. Per Junts per Catalunya, això, nosaltres hi destinarem tants esforços i tantes energies que en faci falta per això, perquè no ens podem permetre el luxe col·lectivament de fracassar. Nosaltres no ho farem. I això passa per obligar Roger Torrent a permetre, per exemple, la votació delegada? Ara el que hem de mirar és les altres parts, Esquerra Republicana i d'una manera molt concreta la CUP. Avui hem fet un plantejament, el que volem és parlar amb ells, de veure darrere d'aquest plantejament què hi ha, quines alternatives hi ha. Podem continuar negociant o no? Nosaltres, un escenari que en aquests moments no seria un escenari interessant és justament permetre que tot aquest, insisteixo, tot aquest plantejament radicalment antidemocràtic de l'estat espanyol es pogués acabar desplegant, malmetre la força extraordinària del 21 de desembre. És a dir, el 21 de desembre, amb un 80% de participació, amb gent a la presó, amb les patacades a l'1 d'octubre, amb empreses amenaçades de marxar de Catalunya.
que l'independentisme tragués una majoria absoluta, nosaltres no podem malmetre aquest patrimoni, no malmetrem aquest patrimoni. La CUP rebutja l'acord de Junts per Catalunya amb Esquerra, perquè considera que és tornar a l'autonomisme. Aleshores, la sortida per part de Junts per Catalunya i d'Esquerra, quina és? Un altre candidat o un acord nou? Hem de veure... Nosaltres, el nostre pla, el pla de Junts per Catalunya és molt simple. És a dir, el nostre pla de república és fer a Catalunya allò que és possible, fer a l'exterior allò que efectivament volem fer. La república és possible a Catalunya? No, torno a insistir, nosaltres en aquests moments estem extraordinàriament pressionats i nosaltres hem de trobar un equilibri entre el que és la legitimitat democràtica i complir el mandat democràtic de la gent amb aixecar el 155 i poder recuperar el múscul institucional en el país. I hem de trobar aquest equilibri, que vol dir construir república fora i construir república a dins, però sent molt conscient de quines són les circumstàncies. Per tant, aconseguir la musculatura en termes autonòmics aquí, però, evidentment, el que ens plantejava el president Puigdemont l'altre dia, que diu, jo el que faig és, provisionalment, li demano al president que deixi de banda la meva investidura, perquè ara el que necessitem és aixecar aquest 155. Però de cap de les maneres no renunciem, ni renunciarem, encara que hi hagi aquesta pressió constant i sistemàtica a defensar allò que intensament pensem, que és que Catalunya necessita, per poder prosperar, un estat independent. A nosaltres ens han demanat que et jurem, que diguem que ja no serem més independentistes. Això ens ho ha demanat el fiscal i ens ho ha demanat el jutge. Doncs ho diem alt i clar. Nosaltres mai no renunciarem a les nostres conviccions. No ens fan por. No en tenim de por. Què és el que bloqueja ara mateix l'acord? Un nom? Jo crec que és més un element, diguem-ne, de context, i això és el que hem de valorar justament amb Esquerra i la CUP. I, per tant, el primer que hem de fer, necessàriament, és el dilluns tornar-nos a seure i veure exactament què han acordat avui, què han aprovat, però que avui és una sacsejada forta, sí, que avui és un dia feliç pel sobiranisme, en absolut, i tenim dues opcions: desmoralitzar-nos i satisfer aquestes pretensions, aquest entusiasme des de l'anomenat Madrid polític, o buscar d'altres vies. Les peces hi són sobre la taula. El que volem és encaixar-les i encaixar-les adequadament. Però insisteixo, hi ha una part, i aquest és el missatge que voldria subratllar, hi ha una part que no depèn de nosaltres. Allò que li he dit abans. Els ciutadans que ens van votar, en els 70 diputats independentistes, no ens van donar el mandat de barallar-nos entre nosaltres, de fracassar i d'impossibilitar fer aquest pas endavant per construir la república, utilitzant tots els instruments al nostre abast, que és l'espai lliure a l'exili, però també els instruments molt limitats d'autonomia dins. Això de l'espai lliure a Brussel·les, ara ens van demanar ens ho haurà d'explicar que ho poséssim tot sobre... Doncs miri, allà es pot opinar lliurement, es pot plantejar el futur lliurement sense risc d'anar a la presó. Aquí, no. Insisteixo, aquí no. A l'estat espanyol avui, i sé que el que estic dient és molt contundent, molt rotund, a l'estat espanyol avui s'empresonen idees. Miri, una de les raons per les quals jo vull continuar fent política i vull construir un país independent és perquè no vull que els meus fills, jo tinc un fill de 3 anys i un fill de 8 anys, jo no vull que els meus fills visquin en un país on per defensar pacíficament les teves idees puguis anar a la presó. Això és el que li passa a Jordi Cuixart, això és el que li passa a Jordi Sánchez, això és el que li passa a Oriol Junqueras i això és el que li passa a Joaquim Forn. Ignorar això, que tenim 4 innocents a la presó, vol dir no entendre en quin context estem treballant. Entenc, per les seves respostes, que les eleccions és l'escenari a evitar ara mateix, la repetició d'eleccions. Perquè tenim la majoria independentista. No les volen, les següents eleccions. Tenim la majoria independentista. I aquesta majoria independentista ens ha costat molt de travar-la. I aquesta majoria, quan ens van votar, hi havia un mandat molt clar, que és avançar cap a la república, avançar cap a la independència, aixecar el 155 i treure els presos d'allà on són. Aquestes són les raons bàsiques per les quals ens va votar la gent. I ens va votar molta gent des de la convicció que si nosaltres tenim les eines adequades per fer prosperar el país, ens en podem sortir. Jo fa 2 anys que soc conseller de Territori i Sostenibilitat d'aquest país.
sap la quantitat d'oportunitats que Catalunya perd pel fet de no tenir els recursos ni la capacitat de prendre les decisions que el país necessita en cada moment. Això depèn de vostès, senyor Rull, que són els que poden desbloquejar la situació. No, això depèn de... Com a conseller autonòmic tens moltes limitacions, per això vull la independència, perquè jo no vull ser conseller autonòmic. Jo no vull perdre les oportunitats que perd aquest país. Però estan pactant un govern autonòmic, de nou. Estem pactant un govern aquí, a Catalunya, un govern de la Generalitat, però evidentment estem pactant un full de ruta republicà. Aquest és l'equilibri que nosaltres estem fent. Però comença amb l'autonomisme. Torna a partir de l'autonomisme, que és per això pel que la CUP trenca l'acord. O rebutja l'acord. Aquest és l'equilibri que nosaltres hem de ser capaços d'aconseguir. Miri, triangle, un vèrtex, legitimitat democràtica, complir el mandat democràtic, que és que allò que vota la gent pugui ser possible. Segon vèrtex, no prendre decisions que posin innecessàriament en risc penal determinades persones. Això té un matís. No podem estar permanentment espantats. No. És a dir, quan algú ens planteja que limitem la nostra llibertat d'expressió, no la limitarem. No la limitarem. Tercer vèrtex, que és aixecar el 155 i poder recuperar la musculatura de l'autogovern de Catalunya. Hem de trobar un triangle, un equilibri entre els tres elements. Hi ha algú que planteja dir, renunciem al primer, que és una manera molt còmoda d'afrontar el segon, no tens cap mena de responsabilitat penal, i aixequem el 155. Si féssim això, si renunciéssim al relat republicà, la viabilitat de Catalunya com a nació del nostre autogovern quedaria extraordinàriament malmesa. Si no som capaços d'aixecar aquest 155 i de fer operatiu aquest autogovern de Catalunya, difícilment pot ser possible treballar per aquest relat republicà. La pregunta és, sense govern, l'1 d'octubre l'haguéssim pogut fer com ho vam fer? Jo crec que no. Doncs aquest és l'equilibri que hem de ser capaços de trobar. I això costa moltíssim perquè estem negociant no en un context pacífic, sinó amb una pressió brutal d'un estat espanyol que ha decidit que per guanyar-nos ha de renunciar a l'estat de dret. I això, diguem-ne, què demostra? O que l'estat és molt feble, o que nosaltres som molt forts, o les dues coses al mateix temps. Senyor Rull, per entendre una mica millor com hem arribat fins a aquest punt, tenim el Miquel Saber preparat per fer-nos una explicació. Miquel, bona nit. Bona nit, Laura. Doncs sí, situem-nos perquè el dijous semblava que la investidura estava pràcticament desbloquejada després que Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP van aprovar aquesta resolució. El text condemnava el 155, reivindicava els resultats de l'1 d'octubre i també que Carles Puigdemont segueix comptant amb la majoria parlamentària suficient, sorgida de les urnes i revalidada el 21 de desembre per poder-li ratificar la confiança com a president. No es va ratificar la declaració d'independència del 27 d'octubre, com volia la CUP, segurament per evitar problemes amb la justícia, però d'alguna manera l'aprovació d'aquesta resolució va servir per legitimar la figura de Carles Puigdemont. Un Puigdemont que al cap d'unes hores deia això. Avui he informat el president del Parlament de Catalunya que de manera provisional no presenti la meva candidatura a ser investit president de la Generalitat i li he demanat que s'iniciï el més ràpidament possible la ronda de contactes amb els diferents grups parlamentaris per procedir a l'elecció d'un nou candidat a ser investit com a president del govern autonòmic. Anuncio que Junts per Catalunya proposarà el diputat Jordi Sànchez com a candidat. En la mateixa compareixença va quedar confirmat que la voluntat de Carles Puigdemont és que hi hagi, d'una banda, un Consell de la República amb seu a Waterloo, presidit per ell mateix, i de l'altra banda hi hauria el govern de la Generalitat efectiu, que per entendre'ns és el de sempre, presidit per Jordi Sànchez. L'exlíder de l'Assemblea Nacional de Catalunya ja ho tenia complicat abans de la decisió que ha pres avui la CUP, perquè recordem que està empresonat a Soto del Real des del 16 d'octubre i, per tant, per assistir presencialment a la investidura dependria d'un permís del jutge Llarena. No sabrem què faria, què decidiria el jutge Llarena, però el cert és que hi ha el precedent, aquí el veiem, de Juan Carlos Yoldi, aquest pres d'ETA que l'any 1987 va obtenir un permís del jutge i va poder assistir físicament a la sessió d'investidura. Després, per cert, escoltarem l'entrevista que li ha fet aquesta setmana la Laura. En qualsevol cas, si resulta impossible investir un candidat que estigui empresonat, el pla B de Junts per Catalunya podria ser investir Jordi Turull.
Què passa? Que com que està investigat per rebel·lió en la causa al Suprem, hi ha el risc que en els pròxims mesos acabi inhabilitat. Si fos així, s'hauria de buscar un altre candidat a la investidura i entre els noms que hi hauria sobre la taula, Laura, hi hauria, per exemple, el del Artadi. I Josep Rull també seria un d'aquests noms? No. No? No es veu com a president? No, perquè nosaltres tenim les idees clares. Jordi Sánchez i provisionalment, perquè la voluntat del president Puigdemont és modificar, i la nostra voluntat com a Junts per Catalunya és modificar, i aquesta és una part important de l'acord, modificar determinades normes que impossibiliten en aquests moments, en virtut d'alguns elements de l'estat espanyol, aquesta investidura no presencial. Per tant, aquell interrogant no seria vostè? No. D'acord. Seguim, Miquel. Sí, com dèiem, la decisió d'avui de la CUP ha truncat aquesta estratègia. Recordem que la militància ha decidit que està en contra de la proposta de l'acord entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i que, per tant, els 4 diputats anticapitalistes s'abstindrien en la votació d'investidura, cosa que complica molt les coses. Fem números. Aquest és el resultat de les eleccions del 21 de desembre. Recordem que el bloc independentista va aconseguir 70 diputats i la resta de grups parlamentaris 65. Si d'aquests 70 diputats restem els vots de Puigdemont i Comín, en queden 68. Però és que si també hi traiem les 4 abstencions de la CUP, la xifra es queda en 64, insuficient per investir cap candidat fins i tot en segona votació, per majoria simple. Solució o possibles solucions? Doncs aquestes que comentàveu abans. D'una banda, podria ser que Roger Torrent permetés que Puigdemont i Comín poguessin delegar el vot, tot i córrer el risc d'una possible impugnació per part del Tribunal Constitucional. Això, recordem, no es va fer ni en el ple de Constitució del Parlament. Una segona opció, com dèiem, seria que Puigdemont i Comín renunciessin a l'acte de diputat, tot i que el senyor Rull deia ara que no tenen previst fer-ho. I la tercera opció, Laura, la més complicada, la menys probable, seria que hi hagués una abstenció per part de 2 diputats del grup dels Comuns. Doncs anem a veure què és el que diuen el grup dels Comuns. Elisenda Alemany aquesta nit també al Preguntes Freqüents. Bona nit. Hola. Com estem? Endavant. Com estem? S'abstindran aquests 2 diputats de Catalunya en Comú per desbloquejar la investidura? Doncs jo crec que fa massa temps que ballem amb noms i sembla que amb cromos, no? Ara, quan fallen uns, resulta que els altres han d'entrar a jugar a la partida. I crec que sí que el que hauríem de fer és, en lloc d'estar en la disputa o en el ball de noms, pensar una mica quina és la prioritat d'aquesta legislatura. Jo crec que, i amb això coincidiré amb ell segurament, que qualsevol persona que es defineixi com defensor de les institucions catalanes i fins i tot sobiranista no pot permetre que estiguem ni un minut més amb aquestes institucions segrestades pel Partit Popular i comandades des de la Moncloa per la senyora Soraya Sáenz de Santamaría, que no només és que tingui el nostre govern segrestat, sinó que, a més, fa polítiques que no serien aprovades per cap majoria dins del Parlament, perquè això d'atacar l'escola catalana, això de revertir i pensar que l'escola catalana ha de continuar pagant, o amb els nostres impostos hem de continuar pagant aquestes escoles que segreguen per sexe, que són les de l'Opus Dei també, això no seria aprovat en el nostre Parlament. Per tant, senyora Alemany, vostès ajudarien a desbloquejar aquesta investidura amb 2 abstencions o no? I si fos que sí, a canvi de què? Perquè és una negociació, al final. En aquestes reunions que han tingut i que tenen, suposo, en els despatxos Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, han sortit noms, no han sortit propostes polítiques. Jo porto molt poquet en el Parlament, crec que porto 3 setmanes, i cada vegada que pujo a fer una roda de premsa em pregunten per diferents noms. M'han preguntat per Puigdemont, m'han preguntat per El Artadi, m'han preguntat per Sánchez i després va sortir Sabrià dient que no era Sánchez, que era Junqueras. És que és molt més simple que això. Se'n recorden del triangle que deia abans? Bàsicament, els comuns el que diuen és el primer vèrtex, que és que allò que vota la gent es pugui complir, i renunciem per aixecar el 155. I nosaltres amb això ens hi oposarem radicalment sempre, perquè la majoria de la gent d'aquest país va votar per poder investir un president sobiranista. Diu, no, és que n'hi ha un que és a l'exili i l'altre és a la presó i, per tant, ja hi renunciem. No, però és que un és a l'exili i l'altre és a la presó,
com a expressió d'una ignomínia democràtica. Totalment. Perdoni. Totalment perquè al final, d'acord amb quan diuen això. Jordi Sánchez, agafem, que miri algú, Miquel Iceta, o Inés Arrimadas, o García Albiol, i que ens digui que Jordi Sánchez va protagonitzar actes violents per tal de defensar legítimament les seves idees i que per això ha de ser a la presó. O que Carles Puigdemont, el president Puigdemont, va protagonitzar actes violents que haurien de transformar-se en un delicte de rebel·lió. És que és inaudit. Si nosaltres cedim davant d'aquest relat, cedim davant del relat de Rajoy que diu «Quiero un candidato limpio». I qui decideix els candidatos limpios? La Fiscalia que va assenyalant i que van imputant. I aquesta presó, que ja fa 5 mesos que dura amb uns i 4 mesos que dura amb un altre, això és absolutament vergonyós. Si nosaltres acceptem aquest relat de la inviabilitat de la presidència de Carles Puigdemont o de Jordi Sánchez, estem plantejant la inviabilitat de la democràcia en ella mateixa. Aquest és el tema i, per tant, aquest vèrtex nosaltres no hi renunciarem de cap de les maneres per aixecar el 155. Que hi hagi gent a la presó és una salvatjada i crec que nosaltres hem estat claríssims amb això. També és veritat que es va dir que havia de ser Puigdemont i Puigdemont ha fet un pas al costat. Per tant, provisionalment ha fet un pas al costat. Nosaltres només demanem una cosa, que és que sigui quin sigui el candidat dins de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana o fins i tot la CUP, doncs sigui aquest candidat que permeti acabar amb l'aplicació de l'article 155. I crec que no és desgavellat, perquè és legítim que qualsevol de les persones que siguin... I tornem una altra vegada. És a dir, parlem de Jordi Sánchez. Però, Josep, el debat és com sortim més forts d'aquesta situació. Com sortim més forts? Jordi Sánchez no pot perquè és a la presó. Donem per bo que sigui a la presó? No, Josep, nosaltres no hem dit això. Nosaltres hem dit que Sánchez, a part, crec que ho heu explicat, que existeixen precedents pels quals podria recollir l'acte, i nosaltres hem estat claríssims amb això. Una altra cosa és pensar si les decisions que prenem a partir d'ara ens deixen en una millor situació o en una pitjor situació. I a mi em fa l'efecte que moltes vegades, per aquesta voluntat de mostrar un embat o amb l'Estat, moltes vegades no pensem què passarà l'endemà. Jo només vull que quan s'investeixi un president l'endemà estiguem en una millor situació i no en una pitjor situació. Només demanem això. I seria, no sé si això ha passat, Esquerra Republicana, no sé si té dret en algun moment a proposar algun candidat. Però si tu renuncies a la democràcia... Si tu renuncies a la democràcia en ella mateixa, nosaltres el que plantegem és, ho va explicar molt bé el president Puigdemont, en aquestes eleccions no hem fet una candidatura que sigués Junts pel Sí, hem fet 2 candidatures diferents i per tant vam signar un pacte, que era un pacte molt clar. La presidència del Parlament correspondria legítimament al candidat que proposés Esquerra Republicana, i en aquest cas és Roger Torrent, i tots els diputats de Junts per Catalunya van votar Roger Torrent i els diputats de la CUP exactament el mateix, i la presidència de la Generalitat correspondria a un candidat que plantegés Junts per Catalunya. Aquest és l'acord, i és un acord que el tenim signat. És un acord signat i per tant inviolable. El tenim rubricat, amb aquest acord clar i concret. Nosaltres sempre amb aquesta lògica de la restitució, sempre en aquesta lògica de la restitució. Per això jo vull continuar sent conseller de Territori i Sostenibilitat d'aquest país. Fixi's que vol repetir com a conseller? No vull repetir. Vull continuar sent conseller de Territori i Sostenibilitat. No sé si entén el matís, no vull tornar-ho a ser, vull continuar-ho sent. Aquest acord és només per repartir-se uns càrrecs? No, evidentment que no. És per fer què, aquest acord? Evidentment, aquest acord és per fer diverses qüestions. La primera és complir el nostre programa electoral. La gent ens va votar per avançar cap a allò que van aprovar els ciutadans l'1 d'octubre i que van votar l'1 d'octubre, per tant, avançar cap a aquesta república. I segon, evidentment, tot el desplegament de les polítiques de progrés social, de benestar, d'activació econòmica, de generar oportunitats per a la gent. Aquesta és la base fonamental. El nostre programa polític té una prioritat que és essencial, que és la prosperitat de la gent, l'estat del benestar, l'igualtat d'oportunitats, i aquella idea que nosaltres sempre hem formulat. Què volem nosaltres? Volem que Catalunya sigui la Suècia, sigui la Dinamarca, sigui l'Holanda del sud d'Europa. Estem en condicions de fer-ho. I creiem que si tenim un estat independent... No,
Clar que el necessitem. Clar que el necessitem. Però i segurament que els models de país que tenim, perquè els comuns i Junts per Catalunya ens semblem una castanya, però igualment jo crec que compartim que el més urgent és recuperar les nostres institucions, primer de tot, i ho has dit, amb el progrés social. Però no ens assenyalis a nosaltres. No, perquè dedueixo que formareu part del govern, no? No, però aquesta és la discrepància substancial que tenim amb els comuns. Ens assenyaleu sistemàticament a nosaltres. Senyaleu Rajoy. Senyaleu el tripartit del 155, senyaleu Rajoy, senyaleu el PSOE, senyaleu Ciutadans. Són ells els que van perpetrar el 155. Nosaltres no l'hem perpetrat, el 155. Crec que Unidos Podemos en el Congrés va fer una moció de censura on el PDeCAT es va abstenir. Siguem sincers. A la moció de censura del Partit Popular el PDeCAT es va abstenir. Ara tenim una oportunitat per tornar a refer el camí i potser anirem de la mà. Però fem una mica d'història d'això i del recurs d'inconstitucionalitat que es va presentar de l'article 155, el va presentar també Unidos Podemos. No fem trampes. I hem assenyalat sempre els culpables de la situació. Molt, molt, molt. Mira, jo era a la presó compartint cel·la amb Jordi Turull i des de la presó vam saber que Podemos, que en Comú Podem, va plantejar aquest recurs d'inconstitucionalitat, cosa que els dignifica extraordinàriament, perquè no és un recurs d'inconstitucionalitat contra el 155 a favor només de Catalunya, sinó a favor de la democràcia a l'estat espanyol, i això els honora extraordinàriament. Ara que feia referència a la presó, això va saber-ho el mateix dia, l'endemà, perquè la informació a la presó entenc que arriba tard. No, a la presó nosaltres teníem televisió a la cel·la a partir de la segona setmana, i per tant nosaltres anàvem coneixent les diverses coses que s'esdevenien. On quedes molt aïllat, i escoltava abans Carles Mundó, és quan tu t'intentes comunicar. Allà recordem que tu només pots fer 10 trucades, 5 minuts cada trucada a la setmana. 10 trucades a la setmana. I creu que en aquestes condicions es pot governar un país? Es pot governar des d'aquí, però el que no podem fer és... Des d'aquí, des d'on? Des d'aquí, des del Palau de la Generalitat. Però estan proposant Jordi Sánchez com a president. Però no és incompatible, perquè Jordi Sánchez ha de poder sortir de la presó. I encara que Jordi Sánchez estigui dins la presó, és possible que les grans línies polítiques, el president de la Generalitat, les expliqui o el vicepresident o vicepresidenta o el conseller de la presidència, i que nosaltres puguem desplegar des d'aquí, des de cadascun dels departaments, les línies polítiques que ens fixi. 1, el president de la Generalitat. 2, el president legítim de Catalunya, que és el president Carles Puigdemont. Des de Brussel·les. És possible de fer-ho i ho estem fent en aquests moments. Vostè creu que és possible? És rar. Crec que és complicat voler construir un país nou des de Brussel·les. Crec que és complicat. La següent pregunta. Primer m'agradaria escoltar el senyor Alemany. Això és rellevant. Però és normal que hi hagi 4 innocents a la presó? És normal que hi hagi 5 membres del govern amb el president al davant a l'exili? És normal això? Oi que no? Oi que no? Si acceptem aquesta normalitat, tota la resta de qüestions no seran normals. Senyor Alemany. No és normal, i tant que no és normal. Però com som més forts? O amb quina capacitat tenim de tombar aquesta situació? Continuant amb el govern suspès, plantejant un organisme a Brussel·les que encara no sé quines funcions tindria. A mi em sembla estrany i em costa una mica d'entendre. Doncs voteu la nostra candidatura i aixequem el 155 i després en parlem. Voteu la nostra candidatura. No ho he entès. Voteu la candidatura de Jordi Sánchez, voteu-la i aixecarem el 155. No, però és que Jordi Sánchez des de la presó... No cal que votin a favor, només cal que s'abstinguin dos. O s'abstinguin i el jutge té raó. I el jutge Llarena, diguem-ne, ja... No, escolti, vostè creu que el president de Catalunya l'ha de triar el jutge Llarena? Vostè creu que el president de Catalunya l'ha de triar Mariano Rajoy o Soraya Sáenz de Santamaría o l'hem de triar nosaltres? Per tant, si creuen que hi ha això, perquè nosaltres... Un moment, senyor Rull, sisplau. Nosaltres crec que en campanya electoral vam ser... Si les negociacions són així, no m'estranya que s'allarguin. Crec que vam ser molt clars en la campanya electoral, ho he dit abans, i crec que també forma part de la normalitat dir que no estem d'acord de vegades amb els models de país que un protagonitza. De fet, jo crec que em vaig posar en política
precisament per combatre les polítiques que defensava el partit que representa el senyor Rull. Però vaja, al marge d'això... Si els oferissin unes polítiques socials que s'adequessin al seu programa, ajudarien a la investidura amb aquestes dues abstencions? Jo no he sentit ni una proposta política aquests dies. Només he sentit noms. És així, no? No, no és així. Però fixi's que ella plantejava un element molt instrumental. Diu, la meva prioritat, la vostra prioritat, que és una prioritat que compartim, no com l'única prioritat, sinó una de les 3 prioritats, és aixecar el 155. I, per tant, amb un caràcter molt instrumental. Necessitem govern efectiu que ens ho impedeix el 155. Doncs ajudeu-nos a ajudar a investir un candidat. Però si no li deixeu ni Esquerra Republicana plantejar un candidat, ens deixareu a nosaltres plantejar un candidat. S'aixeca automàticament. Si la raó és aquesta, la merament instrumental, doncs fem-ho. Nosaltres, fixi's la paradoxa, els diputats els tenim. El que no tenim són els vots en el Parlament. Per què? Perquè tenim 2 diputats que són a l'exili. I no són a l'exili per atzar còsmic. Són a l'exili perquè hi ha una amenaça severíssima que si tornen aquí se'n van a la presó. I això és injust, no és un tema operatiu de si es pot governar o no es pot governar. És injust que Carles Puigdemont, el president Puigdemont, i el conseller Comín vagin a la presó. Com és injust que nosaltres estéssim a la presó. Com és injust que siguin a la presó els 4 que hi són. És injust. Però si això crec que compartim, això que és injust. Però jo torno a dir, com estem més a prop de poder realment treure els polítics que estan a la presó? Com realment... Si ara és un bucle, això. Com realment som més capaços de sortir d'aquesta aplicació de l'article 155 i és tenint un govern més aviat que tard. Perquè han començat per l'escola, després continuaran amb els mitjans públics i el tic-tac del 155 no s'atura. Mirin què deia Carles Puigdemont fa encara no 2 mesos des de Brussel·les. Se sent que podrà exercir la presidència des de Brussel·les? Fixi's, el que segur que no ho podria fer és des de la presó. A la presó jo no podria adreçar-me a la gent. No podria escriure, no podria rebre gent. Entre ser president o ser presidiari, prefereixo ser president, perquè crec que puc servir millor. Espero que el meu dret com a diputat no el posi en qüestió a ningú. I jo avui sóc un diputat perfectament elegible president. Entén que es vegi tot això com un espectacle? No. Això era el 19 de gener i ara estan proposant algú com a candidat a president que és a la presó. Perquè ell és el president legítim de Catalunya i ell continuarà sent el president legítim de Catalunya. Però està parlant de governar. Si les coses fossin normals, ell podria ser perfectament investit president. Si les coses fossin normals, ell podria exercir de president des del Palau de la Generalitat de Catalunya. Si les coses fossin normals. Però aquí hi ha algú que l'acusa, amb ell i a d'altres, d'un delicte de rebel·lió que és un delicte extraordinàriament violent. Em permet explicar-li una anècdota? Sí, però breument, perquè tinc els periodistes que també tenen preguntes. A nosaltres ens van posar les manilles al darrere. Ens van emmanillar amb les manilles al darrere. I vam preguntar per què ens havien posat les manilles al darrere. I una de les respostes que vam obtenir va ser perquè això és un protocol. Les manilles van al darrere en funció de la gravetat del delicte, de la pena potencial del delicte i de la violència aparellada al delicte. Vostès són els que han comès presumptament el delicte més greu i més violent que hi pugui haver en el Codi Penal. Per això hi ha les manilles al darrere. Pregunto, això és normal? Quan vostè abans plantejava el que va dir el president de la Generalitat de Catalunya, el president legítim de Catalunya, Carles Puigdemont, és que no és normal que estigui a Brussel·les, no és normal que se l'acusi de rebel·lió, no és normal que no pugui exercir de president aquí, no és normal que no pugui ser investit aquí, no és normal això. Senyor Rull, però tampoc és normal que no s'hagin posat d'acord 2 mesos després de les negociacions. Insisteixo, aquesta és una part de responsabilitat que evidentment tenim, però les tensions són extraordinàries. Davant d'aquestes responsabilitats, què hem de fer? Doncs allò que li deia abans, diguem-ne, no... Utilitzo una expressió potser que és molt grandiloqüent, no? Però nosaltres no podem dilapidar aquest gran actiu democràtic que és l'1 d'octubre i el 21 de desembre. No ho farem. Preguntes. Pablo Montesinos.
Sí, yo tengo una pregunta muy concreta, buenas noches, y luego también tengo una apreciación, si se me permite. Usted hablaba de que no es normal que haya líderes independentistas en la cárcel, que estén hoy en prisión. No es normal tampoco que el señor Puigdemont en el Parlamento de Cataluña se intentara acabar con la legalidad vigente, con el Estado de Derecho y con la Constitución. Eso tampoco es normal, y como no es normal, el Estado de Derecho tuvo que funcionar y tuvo que ejecutar. Y usted habla de también que en España, en Cataluña y por ello en el resto de España no se puede expresar uno libremente. En Cataluña y en el resto de España lo que no se pueden es incumplir las leyes. Yo no puedo incumplir la ley, usted no puede incumplir la ley, y absolutamente nadie en este plató lo puede hacer. Y no es el presidente Rajoy ni la vicepresidenta Santamaría los que deciden quién va a prisión o no. Es un juez, es un magistrado en el marco de sus potestades, por lo cual no es normal. Lo que no es normal es que aquí hubiera un golpe a la democracia. Eso sí que no es normal, y a partir de ahí a mí no me gusta ver a dirigentes políticos en la cárcel, por supuesto que no. A mí no me gusta que un padre se separe de sus hijos, acabáramos, por supuesto que no, pero a mí me gusta que en un país democrático se cumplan las reglas de juego, las leyes, y que la democracia funcione, como en todos los países democráticos de nuestro entorno. Y aunque entiendo que puede que no esté de acuerdo con mi diagnóstico, parto de esa base. Mi pregunta concreta es: la hemeroteca es demoledora. Acabamos de ver al señor Puigdemont decir: no se puede gobernar desde la cárcel. Veremos lo que decide el juez Llarena, pero de momento el señor Sánchez está en la cárcel. No hay ni un solo posible candidato de partidos independentistas que no tenga problemas judiciales y que pueda ser candidato a la Generalitat para que mañana ese objetivo común que ustedes tienen, que es acabar con el 155, se produzca. Que insisteixo amb aquest element. És a dir, vostè em pot dir, insisteixo, mirant-me directament, que Jordi Sánchez o Jordi Cuixart han protagonitzat actes tumultuosos i violents? M'ho pot dir, que aquesta és la raó per la qual són a la presó? Però, senyor Rull, és que això no lo decido jo, lo decide un juez. Doncs miri, sap què li dic? Que amb aquestes interlocutòries que ha dictat el jutge, al final acaba dient: no deixo sortir Jordi Sánchez perquè continua sent sobiranista, 1, perquè no ha renunciat a la seva acta de diputat, 2, perquè continua donant suport al president Puigdemont. El problema, no s'equivoquin, el problema no el tenim els independentistes catalans. ¿No hay otro posible candidato sin problemas judiciales? No, és que si hi hagués un altre possible candidat, voldria dir que donem per bo això que no és normal des de la nostra perspectiva. Insisteixo, el problema no el tenim els independentistes catalans. El problema avui el té la democràcia espanyola. I ara comencen per nosaltres, però pot continuar per qualsevol altre. Vostè creu que és normal? Yo creo que Cataluña tiene que volver a su estado de autonomía, porque yo creo que Cataluña tiene que volver a la normalidad, y desde luego el problema lo tenemos absolutamente todos, pero es que usted pone encima de la mesa una referencia que yo no comparto. No, es que el gobierno, es que aquí no podemos defender libremente nuestras ideas, es que no, aquí hay unos jueces que dictan unas sentencias, y lo que los partidos políticos y los representantes públicos tienen que hacer es respetarles y acatarlas. Y ustedes tienen ahora mismo la potestad y la posibilidad de acabar con el 155. Presenten a un candidato que no tenga problemas judiciales. Y le pregunto por un nombre: ¿no hay un solo dirigente independentista hoy que pueda ser candidato sin problemas judiciales? La pregunta és claríssima. El Sartadi, per exemple, seria, senyor Rull? No, però és que ja entrem en el marc mental i nosaltres Mariano no el podem... Rajoy l'avala. És que no el podem entrar. Però, escolti, quan el president de la Generalitat l'escull Mariano Rajoy... No l'escullen. Sí, home, sí, Mariano Rajoy és el que diu aquest no, aquest no, o els fiscals diuen aquest no, però vol dir que quedem absolutament plegats. Això valia, Josep, fins que Puigdemont ha fet un pas al costat. A partir d'aquí... Home, bàsicament perquè t'he dit allò... Crec que el rellotge corre. Perquè volem aixecar el 155 i perquè el president Puigdemont ha dit provisionalment, però ell, des de Brussel·les, pot continuar exercint com a president legítim de Catalunya. Si el candidat fos d'Esquerra Republicana, els comuns s'abstindrien o votarien a favor? Farien algun gest? Doncs miri, li soc sincera, crec que ho he explicat altres vegades. Nosaltres això ho hem parlat de vegades amb Esquerra Republicana, però és veritat que sempre he dit que estava lligada als designis de Junts per Catalunya i que existia aquest acord que avui han confirmat, pel qual jo crec que no existeix aquesta possibilitat. M'agradaria que hi fos aquesta possibilitat,
Crec que molta gent esperaria que hi hagués la possibilitat que hi hagués la proposta d'un candidat d'Esquerra Republicana. I crec que ha d'existir aquesta possibilitat perquè els diputats d'Esquerra Republicana i la CUP són 36 i Junts per Catalunya sumen 34. Per tant, em sembla legítim que ho fessin i, de fet, els convido que ho facin. Els comuns tindrien la clau, aleshores. Aquella clau que tant brandaven durant la campanya electoral, ara sí que la tindrien. Jo crec que tothom que es posa en política té una responsabilitat que no és ser mer espectador. I, per tant, la situació és delicada a Catalunya i, depenent de l'escenari que s'obri, de fet, nosaltres vam proposar el debat del dijous per veure els escenaris del desbloqueig, que al final no es van veure, però crec que és hora d'obrir nous escenaris i que Esquerra Republicana també tingui l'opció de presentar o de proposar un candidat. Per què no? No em sembla una idea desgavellada. Jo abans li feia una provocació cordial, li deia, si creu que és tan necessari, que nosaltres també ho creiem, aixecar el 155, i per vostè la presidència de la Generalitat de Catalunya té aquest caràcter tan instrumental, la provocava i li deia abstinguin-se i permetin que ho facin possible. Però l'altre, els 70 diputats... Els 70 diputats... Ella també l'està provocant, ara. Els 70 diputats hi són. Els 70 diputats hi són. I nosaltres tenim un costum, que és que allò que signem ho complim. I afortunadament aquest mateix costum el tenen els altres socis amb els quals estem negociant, que és Esquerra Republicana. Li he fet una pregunta molt concreta. Davant de la paràlisi del bloqueig, estaria d'acord amb un candidat d'Esquerra Republicana? Però la paràlisi i el bloqueig ve bàsicament per la imposició que hi ha. Jo li he dit exactament què tenim signat. Això ja ho he dit moltes vegades aquesta nit. No, però és que insisteixo que en el moment que nosaltres donem això per bo, que no podem completar la majoria perquè hi ha 2 diputats a l'exili, doncs fem la reflexió. Encara que estigui provisionalment, perquè Puigdemont ha fet un pas al costat. A partir d'aquí s'obren les possibilitats. Tu no vas sentir el president Puigdemont l'altre dia amb els termes concrets del seu discurs? No el vas sentir? Ens encanta molt. El que a mi em deixa una mica sorprès és que els comuns, que és una força d'esquerra alternativa, que té aquests valors de la rebel·lia en el millor sentit del terme, molt incorporats, massa sovint faci la sensació que doni per bo allò que, diguem-ne, que no podem donar per bo de cap de les maneres. En el moment que compartim aquest espai, segur que farem grans coses al llarg d'aquesta legislatura. Convidats aquesta nit? Home, no, perquè vostè em diu, veuria l'Esquerra Republicana. No, vol que li diguem aquests termes. No, clar, perquè signem un pacte. Ell ja ha contestat. I vostè ajudarien a investir un candidat d'Esquerra Republicana com a president? Que ho proposin. I aleshores, sí o no? No, que ho proposin. Jo crec que ha quedat ben clar que l'acord... Però que no li dic que és Jordi Sánchez. Que ara el que farem serà, que el que em preguntava al principi, què faran? Continuar negociant per aixecar aquesta situació? Con todos mis respetos a los dos, de verdad no os toméis a mal la pregunta que os voy a hacer. ¿No os da vergüenza? Y lo digo en serio. Apelo a una responsabilidad de los políticos mucho mayor que un patio de colegio de quién se lleva a tal niño para jugar al balón. Es que este debate es eso. Jo no estic en el joc de les cadires, no hi soc, eh? Yo ahora te acabo de escuchar que qué pasaría si fuera otro cuando has empezado diciendo que no era una cuestión de nombres. ¿Sois conscientes de que la gente que ha votado el 1 de octubre ha estado dispuesta a llevarse palos? Que hay gente que está pagando ahora mismo multas, que están llamando a la gente, a los juzgados, a imponerles unas multas altísimas por ponerse una nariz de payaso. ¿Sois conscientes de verdad de la situación, ya no solo en Cataluña? Os hablo como española porque hay más mundo fuera, lo siento, y aquí nos estamos jugando la democracia todos. O sea, ¿sois conscientes de que realmente, efectivamente, hay un señor, 4 en la cárcel, un señor en el exilio, que no es presidente, aunque tenga toda la legitimidad del mundo, porque no puede, porque nos falta democracia? Pablo lo ha dicho antes, estamos pendientes de que un juez diga si un señor puede o no puede ser presidente. Perdona, en una democracia eso no lo dice un juez, lo dicen los votos. Y ese señor, en un Estado de Derecho, tiene una cosa que se llama presunción de inocencia. Perdona, te he escuchado sin interpelar y ahora es mi turno de palabra. Perdona, en un Estado de Derecho hay una cosa que se llama presunción de inocencia. Y unos presos que son preventivos no tienen ninguna sentencia ahora mismo firme por la cual se les pueda privar. Pablo, esto no es otro canal de televisión, aquí nos respetamos, lo siento. Te he escuchado, ¿eh?
T'he escuchado. Fem una cosa, acabem la pregunta, Bea, Gracias, sisplau. Laura. De lo que estamos hablando es de una cuestión de democracia que creo que supera cualquier cuestión de candidaturas y de cuestiones políticas. No creo que... Creo a veces, y lo siento por decirlo así, ¿sois conscientes de que pasar página y mirar para otro lado con presos políticos, con un presidente legítimo, que la CUP, hoy lo digo, la CUP la batalla que está dando es porque quiere mantener a Puigdemont de presidente y porque quiere presionar a Esquerra Republicana para que el voto sea telemático y pueda ser posible que el presidente que la mayoría de la sociedad catalana ha votado sea investido? ¿Sois conscientes de que este tema no va de partidos y demás, sino de democracia, de desbloquear una situación autoritaria de un gobierno que ha puesto en marcha a los jueces a su servicio, prevaricando, a los medios de comunicación a sus pies en España, aplicando ley mordaza y metiendo a gente en la cárcel por criticarles? Oye, os estáis jugando algo muy grave, de verdad. ¿Estáis dispuestos a meter la pata por este tipo de cosas que estamos viendo aquí en la mesa? Esa es mi pregunta. Demano una resposta breu, si pot ser. Amb molta cordialitat. Estic molt d'acord amb tu, però no accepto aquesta segona persona del plural. Jo he estat 32 dies a la presó. És molt probable que jo torni a la presó. És molt probable. I ho tornaria a fer una altra vegada i una altra i una altra i una altra. L'1 d'octubre. El tornaria a fer tantes vegades com fes falta. I, per tant, accepto aquest lament i el comparteixo. I quan els ciutadans ens veuen en aquesta situació que no estem desbloquejant, jo el que intento explicar són dues coses. Primera, estem sotmesos a una pressió brutal amb els termes que tu deies. Segona, hem d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Jo el compromís, i és un compromís personal, personalíssim, d'aquell que ha estat a la presó, d'aquell que probablement em temo que hi tornarà, és de dir nosaltres no podem fallar. I estic radicalment d'acord amb tu, però no accepto aquesta segona persona del plural. Disculpa. Jo crec que el Josep i jo formem part de projectes polítics diferents i crec que el to sempre ha estat cordial, crec que en aquesta taula també l'hem tingut, de fet no és la primera vegada que parlem i crec que és aquest el camí que hem de seguir, però legítimament jo crec que el bloqueig, el desbloqueig de la situació, i és una visió que nosaltres tenim, no passa per tenir un Consell de la República a Brussel·les, perquè no crec que ens faci més forts, no perquè sigui legítim, no perquè crec que no ens fa més forts i, sincerament, crec que estem en la via, en la necessitat de trobar estratègies que ens situïn molt més astuts i molt més intel·ligents i on Catalunya surti més reforçada d'aquesta situació i no més aïllada i més feble. I estic segura que trobarem la manera, però deixeu-me dir que també la normalitat democràtica comença també per poder contraposar models de país i posar-nos d'acord amb coses i amb d'altres coses no. Aviam, la situació és evident que no és normal, no? Llavors, una pregunta similar, encara que sigui diferent perquè és d'àmbit espanyol i d'altre català. Des del punt de vista català, si la situació no és normal i hem de defensar lo bàsic, que és la democràcia i la llibertat dels drets humans, lo lògic no seria tenir en compte que hi ha hagut un moviment sobiranista que s'ha desplegat a Catalunya que va més enllà dels partits. Tenim l'Assemblea Nacional, tenim el nou paper de l'Òmnium Cultural. Això és la societat civil, això no són sigles de partit. Tenim Junts per Catalunya, que no és exactament un partit. Vostè estaria d'acord en què el moviment sobiranista fes una mena de congrés nacional i que ens oblidem de les sigles de partits i de si tu tens aquesta conselleria o aquell canal de televisió o de ràdio o de no sé què. Fem primàries, que la societat decideixi quins són els seus candidats i que d'alguna manera aquest moviment sobiranista defensi això que estem discutint d'algú bàsic, és a dir, no sé si estem parlant ara, si estem plantejant qüestions de models de societat diferents. Tampoc no sé si hi ha tanta diferència entre el que defensa Esquerra Republicana o Junts per Catalunya. Però potser abans que tot això, diguem-ne que s'ha de tenir llibertat i democràcia. Si no hi ha llibertat i no hi ha democràcia, tot l'altre no va bé, no funciona. Per tant, la meva pregunta és, Junts per Catalunya o el PDeCAT, que vostè és del PDeCAT, estaria disposat a renunciar a les seves sigles en benefici
d'un moviment més ampli, més transversal, que pogués d'alguna manera liderar aquesta fase o aquesta reivindicació nacional. Fem una cosa, senyor Rull, li deixo uns minuts perquè pensi la resposta, d'acord? Fem una pausa i després faràs, Jordi, la pregunta a la senyora Alemany. Ara tornem. When you're sure you've had enough. Jordi, havies plantejat una pregunta molt llarga al senyor Rull. No, molt llarga no. Estàs disposat... Doncs la prèvia... Jo crec que li preguntava si estan disposats a renunciar a les sigles de partit, a renunciar al partit, que es dissolguin els partits dintre d'un moviment més transversal i més ampli del món sobiranista. Després els candidats que els elegeixi la gent en primàries, com ho fan als Estats Units. Als Estats Units el Partit Demòcrata, la Hillary Clinton i el Bernie Sanders s'assemblen com una castanya, però fan primàries, es posen d'acord i escolleixen els candidats, i el dia que es posen a governar, ha sigut en aquest cas el Donald Trump, ja podem començar el mateix dia. El primer dia ja podem començar la feina. Vols plantejar la pregunta també a la senyora Alemany? Sí, jo li vull fer a la senyora Alemany 3 preguntes. 3? Sí, però molt senzilles. Me n'agafaré només una, la que vulgui jo, eh? No, és que són de sí o no. Està disposat Podemos? Sempre es parla de que cal passar pàgina. Hem de passar pàgina perquè això no s'aguanta, hem de tirar endavant, hem de mirar el futur. Molt bé, passar pàgina no es tracta de que no es passa pàgina si uns continuen a la presó i uns altres continuen a l'exili. Així no es passa pàgina. Per tant, està disposat Podemos a defensar l'any 34, l'any 34 després del 6 d'octubre, van guanyar les esquerres les eleccions del 36, perquè el primer punt del programa electoral era l'amnistia pels presos catalans del 6 d'octubre i els d'Astúries. Em pregunto, Podemos està disposat a defensar l'amnistia de presos i exiliats catalans en el seu programa electoral? Punt primer. Punt segon, està disposat Podemos a defensar... Fem una cosa, Jordi, per què no contestem d'una en una? Perquè si no, la memòria... La meva és limitada, com a mínim. Vinga. Però vostè sap, no?, que no soc la portaveu de Podemos. Jo ho sé, però crec que tens una mica d'influència. Crec que tens una mica d'influència. Li responc igual. O almenys contesten personalment. Estaries disposada a defensar-ho perquè Podemos ho faci? Nosaltres ja ho portàvem en el programa d'aquestes eleccions. Catalunya en Comú Podem ja ho portava en el seu programa. Demanava això, precisament. L'amnistia? Sí. Estem parlant d'amnistia? Sí. I esperem que no calgui arribar a les eleccions generals perquè ho haguem de posar en un programa, perquè això voldria dir que arribem a, no sé, quan les convocaran, però el 2020, i això voldria dir que encara hi ha presos en aquesta època, i això seria nefast. Crec que això no ho vol ningú, però crec que Podemos ja ha manifestat el seu compromís per l'amnistia, per la llibertat dels presos polítics, entre altres coses perquè el que ha passat a Catalunya és només el laboratori del que pot passar a la resta de l'estat espanyol. Ho hem dit, l'aplicació de l'article 155 no és només la suspensió de l'autogovern de Catalunya, és la manera que té el Partit Popular de governar també altres comunitats autònomes on es facin aquelles coses que no li agradi i llavors aplico l'article 155 i es fa allà el que jo vull. Per això diem que la prioritat és que Catalunya sigui aquesta punta de llança d'acabament d'aquest tipus de política que es fa a Catalunya només amb 4 diputats del Parlament, que és el que té el Partit Popular. Segona pregunta. La segona pregunta és si estarien interessats en plantejar, és més fàcil aquesta, un referèndum monarquia-república al conjunt d'Espanya. Si creu que ha arribat el moment. Això ho va dir Xavier Domènech sembla que va ser fa una setmana o dues, quan va venir el rei, amb aquella cosa tan anacrònica que era el besamanos, que és curiós perquè inaugurar el Mobile World Congress, que és una cosa, en principi, d'una ciutat moderna que progressa, amb un ritual tan anacrònic com és el besamanos, crec que simbolitza una nova època que ha de venir, però que encara té aquests tics de la dictadura, que és el besamanos. Per tant, sí, òbviament. A mi em sembla que... Li havia demanat respostes de sí, no? Sí. Això que et passin els drets i el poder per via de sang,
crec que comença a ser una mica ja que fa riure, no? I tercera? I última? La tercera pregunta és, si es vota d'aquí una setmana o dues la investidura per president, per cap del govern, a Jordi Sánchez, i vostè pot votar sí, pot votar no i pot abstenir-se. Si s'absté o vota sí, ajuda a que Jordi Sánchez quedi investit president. Si vota no, votarà exactament igual que els del 155, igual que el PP, igual que Ciutadans, igual que el PSC. Si vota que no, aquella nit dormirà tranquil·la? Dormirà la consciència tranquil·la? És una pregunta molt perversa. No vull que tant. Sí, sí. Personal. És una pregunta molt perversa perquè vostè m'equipara en un bloc que és responsable... No, jo li pregunto si votarà igual, no res més. Jo li responc, com que me n'ha fet 3, crec que tinc una mica de temps, no? No el tenim, senyora Alemany, em sap greu. Vostè m'equipara a uns grups que han posat en risc les nostres institucions suspenent l'autogovern. Jo no sé què faran ells. Jo, igual que deia el Josep, es deu als seus votants, jo em dec als meus també, que també existeixen, Clar. I jo em vaig comprometre, el meu grup polític es va comprometre en campanya electoral que no investiria ningú de Junts per Catalunya. I aquest compromís l'he de complir. És una llàstima. Jordi Sánchez, que jo sàpiga, anava a la llista de Junts per Catalunya. Però jo la trajectòria que li conec de tota la vida a Jordi Sánchez més aviat està en l'àmbit del que ara és el seu partit, o el seu grup parlamentari, més aviat al món del SUC i d'iniciativa, que no pas el de Convergència. D'acord. Senyor Rull, la seva resposta en brevetat, sisplau. La resposta és sí. Nosaltres, això que vostè diu és Junts pel Sí. No va ser possible Junts pel Sí, vam fer Junts per Catalunya, que vol dir un sacrifici extraordinari del Partit Demòcrata per fer aquesta plataforma que sigui molt transversal. Aquest és un primer element. Segon, jo vull, i això a la mitja part algú m'ho ha retret, jo vull que això s'acabi bé. Jo ara podria haver entrat amb retrets cap als nostres possibles socis per aconseguir la investidura de Jordi Sánchez. No ho faré, perquè jo el dilluns haig de tornar a negociar amb Esquerra Republicana i amb la CUP, i perquè vull que això vagi bé, i perquè tenim l'obligació que això vagi bé. Agnès. Sí, també dues preguntes, Dues per cadascú? No, una per cada un. Una per cada un. Gràcies. Començo... No, agafo la paraula que deia abans la senyora Alemany per començar amb ella. Deia, justament nosaltres ens devem a uns votants, els nostres que també existeixen. No és una bona oportunitat, justament, la situació d'escac en la que es troba els partits independentistes que no aconsegueixen tirar endavant, una bona oportunitat justament per intentar negociar, independentment de quin sigui la proposta de candidat, entrar a negociar propostes socials? Per què ho condicionen a un candidat d'Esquerra Republicana? Poden intentar introduir temes socials independentment de quin sigui el candidat a la presidència? Doncs m'agradaria que s'estigués donant el debat en aquests termes, en el debat de les polítiques, però malauradament no s'està donant ni en aquests termes ni segurament de la manera tan transparent com ens agradaria. Jo no he rebut cap trucada de moment d'Esquerra Republicana, ho dic perquè algú em preguntava avui, ja has rebut alguna trucada després que la CUP hagi dit que s'abstindria? A mi m'agradaria tenir aquest debat de model de país i en què estan pensant Esquerra Republicana i Junts per Catalunya per aquesta legislatura, m'agradaria tenir-lo. Ho vam dir també en campanya electoral perquè he dit que ens devíem als nostres compromisos i nosaltres vam dir que ens agradaria estendre la mà a Esquerra Republicana en aquesta legislatura, ho vam dir en la campanya electoral. I a mi el candidat d'Esquerres és una música, òbviament, que ens agrada més que un candidat de Junts per Catalunya, però també he de ser sincera, les vegades que ho hem proposat, la necessitat de liderar un govern progressista, que no només fos d'Esquerra Republicana, que hi hagués gent independent, que pogués entrar en el govern, perquè el moment s'ho mereixia, aquesta porta no està oberta. Si s'obre, crec que tenim una responsabilitat de lleialtat al país, també, i d'estar a l'alçada, si s'obre. Però malauradament li he de dir que no tenim l'opció d'obrir-la de moment, perquè això no s'ha posat sobre la taula. Si arriba aquest moment, crec que nosaltres haurem de fer una valoració realment de la incidència que pot tenir de cara al país les propostes polítiques que puguem fer. Però crec que ho sap tothom, que no estem parlant de propostes polítiques. Crec que tothom el que li traspua és que estem parlant més de noms o de partits o...
malauradament. Parlant de democràcia. De fet, un pot fer el primer pas i fer la proposta i potser acaba en Comú Podem fins i tot salvant la situació d'escac que es troba a l'independentisme. Per què ho dic? Perquè tinc la sensació que els elements cohesionadors de l'independentisme venen de fora. Pot venir fins i tot resoldre la situació un cert lideratge, tot i que després en el repartiment de papers el lideratge està clar que segur és per les formacions més votades amb propostes dels comuns, i també és un element cohesionador i ho veiem en cada entrevista, diguéssim que és el motor de l'independentisme és el que està passant i tota la pressió que arriba des de Madrid. L'escenari crec que és molt clar i com que hi ha poques esquerdes, serveix de cohesionador, però també és una mica de cortina de fum, en el sentit que crec que no estem posant el focus allà on és realment el problema, i és segurament amb l'estat de les relacions entre Esquerra i Junts per Catalunya. I ho plantejo perquè a mi em sembla preocupant, perquè aquestes relacions és entre dos partits que han d'acabar posant-se d'acord per governar, per governar-nos. Per tant, és important, i jo crec que és molt sa també, que sapiguem quin és l'estat d'aquestes relacions. Aquestes relacions s'espatllen les hores prèvies al 27 d'octubre. Jo crec que ja no és cap secret, perquè totes les persones, els actors que aquells dies teníeu un protagonisme en determinades entrevistes, en converses off the record, es posa de manifest que hi ha certa, diguéssim, tibantor a partir d'aquells dies. Tan gran és la trencadissa que fins i tot en una situació com aquesta, en què hi ha un element cohesionador tan evident, no s'aconsegueixi trobar la sortida. Que les coses són complicades, això és evident, però com que vull que es deslloriguin positivament, la meva obligació és remar per aconseguir un pacte, per explicar amb transparència els termes d'aquest pacte i per comprometre'ns que governarem d'acord amb el plantejament que ens va fer la gent a l'hora de votar-nos. Però és evident, jo crec que seria absurd d'ignorar que hi ha una tensió com es produeix en molts partits polítics, però jo vull ser radicalment optimista en el sentit que allò que ens hi juguem és tan gran que aquestes discrepàncies legítimes sabrem aparcar-les, perquè això és el que ens demana la gent. La gent, quan anem pel carrer, què ens demana? Arregleu. Per nosaltres no fallarà. I em permet una reflexió, Tom, del que deia, i ara vaig a ser potser molt solemne, no? Si Xavier Domènech fos el president de la Generalitat de Catalunya i hagués estat cessat legítima i legítimament per part de l'estat espanyol, com ho va ser Carles Puigdemont, els vots de Junts per Catalunya per restablir el president legítim de Catalunya els tindrien. Sempre Xavier Domènech, els comuns, el PSC o qui fos el president legítim de Catalunya tindria els nostres vots. Aquesta possibilitat de votar Xavier Domènech en el Congrés, el PDeCAT la va tenir i va optar a la mesa per donar-li el poder al Partit Popular. Això ja ha passat, Josep. De vegades cal tirar de la meroteca, hi ha coses que han passat i vosaltres heu triat de vegades malament. I aquesta no és una diferència, no és un matís, és una qüestió molt rellevant. I a partir d'aquí, em permets citar Martí Pol. Però no facis trampes, Josep. Em permets citar Martí Pol. I després que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora. Però primer cridem ben fort i que se senti qui som. Recuperem allò que som, recuperem el govern legítim de Catalunya i després, evidentment, cadascú legítimament, com en una democràcia normal, defensarà el seu projecte polític. Recuperem-lo, però amb símbols no el recuperarem, Josep. Senyor Rull i La senyora presidència de la Generalitat Alemany, té un punt simbòlic i això és molt important. amb molta legitimitat també, Maiol Roger farà el comentari de la seva conversa. Maiol, bona nit. Gràcies per investir-me, Laura. He estat una mica preocupat perquè hi ha hagut un moment que l'Elisenda Alemany s'ha posat a fer preguntes, que seria la teva feina, i el Josep Rull s'ha posat a comentar que això era un bucle, que seria la meva. Llavors he pensat que el senyor Rull es posi aquí, el senyor Alemany es posi a fer preguntes i nosaltres arreglem la situació que en un moment ho tindríem. Bé, començo pel senyor Rull, que podríem qualificar com a ministre de la República Mental de Catalunya i conseller de Territori quan els independentistes es posin d'acord, calculo 2.136, més o menys. Ell, si em permet la irreverència, senyor Rull, té un to una mica d'estar interpretant una carta de Sant Pau als cristians de Corint, cosa que està bé perquè a vegades, veient el que passa aquests dies, el procés ja és una qüestió simplement de fer. L'ha perdut en un moment, quan ha tingut aquell moment de dímelo a la cara, Pablo. Hi ha hagut aquella discussió amb Pablo Montesinos, que després s'hi ha sumat Beata Alegón amb aquesta actitud de yo soy la reina de este barrio y aquí, Pablo, las cosas se hacen así. Clar, és que el Pablo Montesinos ha dit una cosa, ha dit el Estado de Derecho tuvo que ejecutar. Ejecutar no, Pablo, no des idees, però
con lo atrás que se está tirando, no me extrañaría que cualquier día a alguien se le ocurriera esta barbaridad. Seguro que no. Estaríamos todos... Segueixo amb Josep Rull, he fet servir els verbs implementar, deslligar i esventrar, cosa que qualifica directament pel nivell D de català. Ha dit, el nostre pla de república és fer a Catalunya allò que és possible, que a mi m'ha agradat. El meu pla perquè guanyi el Barça també és fer allò que és possible, que és mirar-lo des del sofà i cridar xuta quan la té Leo Messi. I llavors ha dit, el que hi hauria seria, que és l'autonomisme, llavors ella ha dit, no és autonomisme, és musculatura en termes autonòmics. Que això suposo que és posar un gimnàs al Palau de la Generalitat, cosa que li agrada molt a Raül Romeva. Més cosa, ha dit, no ens van donar el mandat democràtic de barallar-nos entre nosaltres, les baralles entre independentistes és com TV3 i Pilar Rahola, no s'entendria una cosa sense l'altra. Per cert, Pilar Rahola, ve avui contenta, eh? Ara entrarà. He hagut de frenar perquè ha estat a punt d'anar a Suïssa agafant a Gabriel de l'Orella i baixar-la, però no vull fer spoilers. Res, més coses. Ha dit allò que ha insistit molt en que el president Puigdemont ha renunciat provisionalment, que és com allò quan la teva parella et demana un temps, que ja saps que no, però vas alimentant el relat. I una última cosa, ha dit, volem complir el programa electoral. No sé si es refereix a allò del retorn del govern legítim, allò de o Puigdemont, o farem un govern ràpid per frenar el 155. Bé, vaig a la senyora Alemany. Li he preguntat 4 vegades si Junts per Catalunya s'abstindria. Ella ha dedicat un total de 210 segons a intentar respondre-ho, dels quals fins al segon 208 la resposta més clara havia sigut un que vol dir vaya pollo, i al segon 209 diu nosaltres no investirem a cap candidat de Junts per Catalunya i ja ho vam dir durant la campanya, que costava dir-ho al segon 3. Més, s'ha queixat 2 vegades al senyor Rull que el PDeCAT no havia votat en Podem al Congrés dels Diputats, en un cas la moció de censura, en l'altre la presidència del Parlament per Xavier Domènech. Però després ha dit el senyor Barbeta que ella no és la portaveu de Podem. El senyor Alemany s'hauria d'aclarir una mica en aquest sentit. Després ha defensat una mica Esquerra Republicana. Bueno, una mica. Ha defensat molt Esquerra Republicana i jo he pensat, mira, vol fer un Romeva i quan les coses vagin malament amb els comuns, fitxar per Esquerra. Però després hem vist que no, que en el fons el que vol és que el pollo sigui molt més gran perquè tothom comenci a parlar de tripartit. Després ha dit una altra cosa, i ja acabo, Laura, perquè jo també sé que s'ha de ser breu. Jo sí que respecto la legalitat d'aquest programa, no tota la resta. He dit, no he sentit ni una proposta política aquests dies. Home, una sí, que la van votar l'altre dia, la supressió de les escoles d'elits. Tampoc seria el primer diputat que vota sense saber què, però això ja ho veurà ara que comença el Parlament. I m'ha fet gràcia allò que diu que inaugurar el Mobile World Congress amb un besamanos és anacrònic, perquè jo ara m'he imaginat que Ada Colau no va anar allà, però li devia enviar un petó amb cor i una flamenca al rei Felip per arreglar-ho, cosa que estaria bastant bé. I no ho sé, això és el que he vist. Jo seguiré aquí fixant-me en els mitjons de Jordi Barbeta, que és el més impressionant d'aquesta gent, que m'encanten. No, perquè jo soc molt de mitjó cridaner, però el de Barbeta és espectacular. Què són exactament els dibuixets? Són franges de colors només? Sí, escolta, Happy Socks al carrer Pelayo. Perfecte. És que me'ls vaig posar el primer dia i dic, ara si no em porto un tirant cada allò, doncs no... Però vaja, els porto molt sovint, eh? Molt bé, doncs... Però no és el més important de mi, us asseguro. D'acord. Senyora Alemany, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit. Senyor Rull, també moltes gràcies. A més, li vull agrair especialment perquè ningú de la resta de negociadors han volgut venir aquesta nit a Preguntes Freqüents, ni Esquerra Republicana ni la CUP. Per tant, moltes gràcies. Era complicadet, diguem-ne, avui. Sí, també és complicat no tenir informació d'aquests moments. Moltes gràcies a tots dos. Si volen saludar Pilar Rahola, potser saludar-la i escoltar alguna de les coses que digui. Avui no fas la cobra? Avui no, eh? Hola. Moltes gràcies. Bona nit. Només faig la Moltes cobra. gràcies.